Ens comprometem a que el nou campus de salut de la regió sanitària de Girona es faci realitat en un termini ja concret i definit. Ara sí, doncs, el campus de salut de Girona no té marxa enrere i el Govern de Catalunya no deixarem de treballar-hi fins que sigui una realitat. 700 milions d'euros d'inversió i una realitat a finals del 2031. Aquest és el compromís del Govern, Girona i Salt amb el futur campus de salut. D'aquesta manera es volen esvair dubtes sobre el projecte que tindrà una comissió de seguiment liderada per Ferran Cordón. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. Salvador Illa destaca que el projecte no té marxa enrere i que el nou protocol fixa terminis viables i concrets. De seguida els ho expliquem. Abans, però, fem un repàs a altres temes destacats d'avui dimecres, dia 14 de maig. Independents per Salt CUP ha trencat l'acord de governabilitat reubicat a l'inici del mandat amb l'equip de govern de l'Ajuntament. D'aquesta manera el deixen en minoria al ple. La formació acusa el govern local de deixadesa absoluta. Anaïs Iglesias ha estat l'encarregada de cloure el cicle de conferències Comunicació en clau de país de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol. En aquesta ocasió es va tractar el lideratge en clau femení. El Girona es va imposar per 0 gols a 1 a Zorrilla davant del Valladolid gràcies a un solitari gol d'Estuani i s'acosta la permanència a la màxima categoria del futbol estatal. La salvació podria ser una realitat avui mateix si el Leganés ensopega al camp del Villarreal. I com els explicàvem, Salvador Illa ha visitat aquest matí la ciutat de Girona per signar el protocol per impulsar la construcció del complex del nou campus de salut. L'objectiu de la visita també ha estat reafirmar el compromís del govern amb el projecte. Avui mateix, el cap executiu del govern, Salvador Illa, i els alcaldes de Girona i Salt han signat el protocol per impulsar la construcció del campus de salut a la regió sanitària de Girona, en un acte que ha servit per refermar el compromís del govern amb la construcció del complex. Ens comprometem a que el nou campus de salut de la regió sanitària de Girona es faci realitat en un termini ja concret i definit. Ara sí, doncs, el campus de salut de Girona no té marxa enrere i el Govern de Catalunya no deixarem de treballar-hi fins que sigui una realitat. La subdirectora del Servei Català de Salut, Pilar Otermin, ha presentat el projecte i ha mostrat la necessitat, degut a l'augment de la complexitat assistencial i tecnològica, de crear un campus que fomenti el coneixement centrat en la docència, recerca, innovació i qualitat del servei. Otermin també ha desglossat el cronograma del projecte. Aquesta tardor s'escolliran entre 5 projectes d'obra. Aquestes s'iniciaran el 2028 i es preveu que es finalitzin el 2031, tot amb una inversió de 700 milions d'euros. Posteriorment s'ha dut a terme una taula rodona on han participat els alcaldes de Girona i Salt, el president de la Diputació i el rector de la Universitat de Girona. L'Hospital Trueta, que portarà gairebé 70 anys, és del 1956, com vostè ens ha dit abans, és evident que ha quedat força obsolet. Tot aquest ecosistema de talent i de generació de riquesa comparteixin espais en un mateix campus, doncs farà que se generin més oportunitats. Passa que probablement sigui el projecte més important del que portem de segle XXI per la nostra comarca i també pel conjunt del país, si m'ho permet, president. Per Salt és una oportunitat de transformació econòmica i social, i no només per Salt, sinó per tot el territori. La millora de la sanitat i l'educació públiques. Jo crec que això és novament un pilar fonamental d'aquest projecte del campus sanitari. El president Illa ha tancat l'acte amb un discurs en el qual ja ha mostrat que no hi ha marxa enrere pel que fa al projecte, que aquest esdevindrà un motor econòmic i de coneixement a l'avantguarda europea i que enguany el govern ja es compromet a invertir a centres hospitalaris des de Terres de l'Ebre fins al nord de Catalunya. En definitiva, estem desplegant tota una estratègia perquè Catalunya esdevingui una de les regions sanitàries punteres d'Europa. Catalunya és la segona regió del món, només superada per Boston, que més inversió tecnològica treu en el sector de la salut. L'aposta és crear un ecosistema sanitari amb campus de salut de referència desplegats al territori, de les Terres de l'Ebre a Girona. Apostem per la descentralització i l'equilibri territorial, no pas per la concentració. Illa ha finalitzat el discurs recordant a la figura de Josep Trueta i com va ser pioner en l'avançament de la medicina.
Com bé saben, aquesta setmana no teníem les habituals entrevistes perquè fem el programa especial de Temps de Flors, però avui, i coincidint amb el que els explicàvem del campus de salut, no hem volgut deixar escapar l'ocasió de parlar amb la consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, Sílvia Paneque. Li hem preguntat sobre el campus de salut i sobre més temes, però ha estat especialment interessant saber la seva opinió sobre tot el que s'ha generat a l'entorn de la decisió sobre el Parc Jordi Vilamitjana. Aquest és només un avançament de l'entrevista d'aquesta nit, a partir de 2:15. El projecte ha de tenir els terminis que ha de tenir i són els que hem marcat avui. En un projecte de 700 milions d'euros, el tema que pugui haver una expropiació, una compra, una modificació, fins i tot, aquí hi ha temes de subministrament elèctric, també. Pot haver-hi modificacions en aquest sentit. Elements que ajudin a millorar la inundabilitat. És a dir, hi ha molts elements que en un projecte tan gran, efectivament, es contemplen i es poden contemplar. La Generalitat no li pot dir a un ajuntament, és a dir, quin planejament considera adequat o no. La nostra responsabilitat. Per tant, l'Ajuntament de Girona, entenc, i si m'equivoco em corregeixi, sisplau, és a temps de salvar el parc. Jo això, és a dir, permetin-me que per la responsabilitat que ocupo i com a consellera el que digui és anem a esperar a veure quin és el planejament que aprova definitivament. D'altra manera, pensin que algú podria pensar que estic envaint un espai que no em pertoca en aquests moments. El que em pertoca és acollir allò que surti del govern de Girona a través de la Comissió Territorial d'Urbanisme i fer aquelles valoracions, informes que ens pertoqui com a conselleria. I vostè comparteix l'opinió del grup municipal de que es pot tirar endavant el projecte sense perdre més temps i salvant el parc? Jo en aquests moments ocupo el càrrec de consellera de Territori. Independents per Salt, CUP ha trencat l'acord de governabilitat reubicat a l'inici del mandat amb l'equip de govern de l'Ajuntament de Salt i els deixa en minoria al ple. En un comunicat, la formació remarca que els dos regidors van donar suport a l'alcaldia de Jordi Vinyes per evitar un govern amb el PSC. 2 anys després, però, han anunciat que deixen de donar suport al govern municipal, format per Esquerra Republicana i Junts. La formació acusa el govern local de deixadesa absoluta i critica la manca d'acció en matèria d'habitatge. Des de IPS-CUP asseguren que ja des de l'inici del mandat la confiança amb l'equip de govern has de fer difícil de treballar. D'aquesta manera anuncien que segueixen des de fora, donant per trencat l'acord de governabilitat. Recordem que les eleccions municipals van deixar un consistori fragmentat a Salt, amb 6 regidors per a Esquerra Republicana, 5 per al PSC, 5 per a Junts i Vox i 2 per a IPS-CUP. El 17 de juny del 2023, Vinyes va rebre la vara d'alcaldia sense majoria absoluta al ple. Va ser el juliol quan van anunciar un acord per governar en coalició amb Esquerra Republicana. Entre tots dos sumaven 10 representats, només a un de la majoria absoluta. Per això, Esquerra Republicana va tancar un pacte d'estabilitat amb els 2 regidors d'IPS-CUP per tancar acords i tirar endavant els pressupostos i garantir el suport necessari per a propostes del mandat. Ara els de la CUP es desvinculen d'aquest acord i deixen, doncs, el govern municipal de Salt sense majoria absoluta. Escoltem la valoració de l'alcalde de Salt, Jordi Vinyes. Bé, d'entrada ens ha sorprès que hagin trencat aquest acord de governabilitat. Evidentment lamentem que hagin trencat aquest acord, bàsicament perquè creiem nosaltres que el funcionament d'aquest acord de governabilitat funcionava. De fet, havíem aprovat 2 pressupostos i la resolució dels acords amb els quals havíem arribat era amb un percentatge molt important. Per tant, havíem complert, jo crec, amb un percentatge important aquests acords als quals havíem arribat, sobretot en projectes estratègics de ciutat, i per tant ens ha sorprès i d'alguna forma lamentem que hagin pres aquesta decisió. Per altra banda, també nosaltres continuem oberts i per tant extendre la mà a poder arribar a acords puntuals en temes que siguin importants per a la ciutat i per tant extendrem la mà a poder refer aquesta confiança i intentar continuar sumant per al projecte de Salt, que al final és el qual treballem tots per tal de millorar el dia a dia dels nostres veïns i veïnes. L'Ajuntament de Salt en polítiques d'habitatge ha comprat més de 200 pisos els últims 4 anys
ha fet un reglament de l'habitatge, per tant, habitatge per tothom. Per tant, jo crec que aquesta acusació d'inacció, amb els fets, jo crec que es desmunta per ella sola. I, per altra banda, jo crec que tancar un acord de governabilitat només per aquest fet ens ha sorprès, per això deia la sorpresa, de tancar per això, quan un 80% de l'acord de governabilitat que teníem estava pràcticament complert o molts dels projectes engegats. Per tant, aquesta sorpresa i, en tot cas, així obrir els braços a poder, d'alguna forma, reconduir la situació i, com deia, oberts a poder parlar i a poder parlar de tot. Demà s'entreguen els Premis Manel Xifra Boada, que tenen l'objectiu de fomentar i divulgar l'enginyeria. Els premiats d'aquesta 20a edició són Ferran Adrià, José Luis Torres, l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, Júlia Guibaja, Sofian Fahimi i Mireia Seguer. Demà dijous es celebrarà l'acte de lliurament dels Premis Manel Xifra i Boada d'aquest any 2025. Una fita rodona, ja que aquesta serà la 20a edició dels guardons. Home, són 20 anys, vull dir, s'ha consolidat molt, estem molt orgullosos de la trajectòria que ha anat agafant, que si tenen una peculiaritat, diria que és aquesta de la transmissió del coneixement. La cerimònia es durà a terme a les 7 de la tarda a l'Auditori de CaixaBank del carrer de la Creu de Girona. Aquest any hem tingut el problema de que per quadrar agendes s'ha fet en temps de flors. Clar, aquí és més difícil els espais, no? I aquest any, gràcies a CaixaBank, que ens ha deixat el seu auditori d'allà al carrer de la Creu, que abans era Caixa de Girona, ho fem allà, que a part de l'espai després per fer una mica de copa de cava, diguéssim, i relacionar-se entre tots. En total es lliuraran 4 premis diferents, cada un reconeixent un factor del tot important del sector. Aquest any el Premi a la Transmissió del Coneixement d'alguna manera és una personalitat important catalana. Després sempre hi ha la trajectòria professional, que és un enginyer que ha tingut un recorregut en aquests anys, i després hi ha una cosa que vam fer, diguéssim, fa uns anys, és la innovació, la recerca, per tant que també es dona un premi a un grup de recerca, i després, com no es pot faltar, són els estudiants que han acabat la carrera i que se'ls agafa els guardonats amb els premis del patronat, és a dir, tenim un passat, present i futur. L'acte el presidirà Sílvia Paneque, consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica i portaveu del Govern de Catalunya. En l'acte també es projectarà un videorecull dels inicis dels premis. A l'espai el temps no passa en hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre i Perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Quan ets davant d'un expert, de seguida te n'adones. I quan fas la declaració de la renda amb la teva gestoria, també. La nostra experiència és la teva tranquil·litat. Avança't amb les entrades del Musicant. Del 25 al 29 de juny no et pots perdre el Musicant de Campllong. Catarros, Mireia Tarragó i Bernardo Rambó. Mariona Escoda, Manu Guix, Tomeu Penya. Del 25 al 29 de juny, el Musicant de Campllong. T'ho perdràs? És de mercat. És bo. És de mercat. És bo. És de mercat. És bo. Als mercats municipals hi trobaràs aliments del nostre territori, amb sabors únics, variats i de qualitat indiscutible. És de mercat. És bo. Alguna vegada has vist un núvol aturar-se? Nosaltres tampoc. Sigues més núvol. Nou Skoda Elroq. Fins a 578 quilòmetres d'autonomia. Sigues més Elroq.
meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs, que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis, tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vitaldent. Arrenquem els esports parlant del Girona, que ja té un peu i mig a primera divisió. L'equip de Michel es va imposar per 0-1 a Zorrilla davant el Valladolid gràcies a un gol d'Estuani i s'acosta a la permanència a la màxima categoria del futbol estatal. La salvació podria ser una realitat aquest mateix vespre si el Leganés ensopega al camp del Villarreal, ja que els gironins estan situats 7 punts per sobre els madrilenys amb l'average a favor. El partit d'ahir no va ser gens fàcil i el Girona va haver de patir de valent per sumar 3 punts crucials en la lluita per la salvació. Juanpe, Romeu, Abel Ruiz i Asprila van ser les 3 novetats en l'11 de Michel davant un rival ja descendit i sense pressió. Els gironins no van entrar bé al partit i els nervis es van notar, ja que des de ben aviat els locals arribaven amb cert perill a l'àrea de Gazzaniga, que va haver d'intervenir en diverses accions. Els ensurts van despertar el Girona, que de mica en mica va començar a posar a prova Hein. Primer Romeu i després Sigankov ho van intentar de lluny i Porto va veure com se li anul·lava un gol per fora de joc. Tot i això, els gironins van seguir jugant amb foc i Ivan Sánchez va xutar per damunt el travesser. Per calmar la bogeria, al Girona li convenia obrir la llauna i Sigankov va tenir una gran ocasió al límit del descans. A la represa, el duel començava igual de perillós que havia començat. Asprila va errar un 1 contra 1 al porter local i continuaven així abonats al risc. Al límit van estar en una pèrdua de David López, que va acabar amb una rematada d'Ivan Sánchez al travesser després del toc de dits de Gazzaniga, que es vestia d'heroi. En el córner següent, el VAR va invalidar un penal xiulat inicialment per l'àrbitre per mans de Francés. La por sobrevolava a Zorrilla fins que va aparèixer el de sempre, Cristian Estuani, per fer el 0-1 després d'una acció rocambolesca a l'àrea blanc-i-violeta que donava el gol de la victòria. Els darrers minuts van ser de patiment inhumà, constant contra un rival que assetjava un Girona que ja tenia el que necessitava i que va defensar fins al darrer segon per assegurar 3 punts vitals. La permanència és gairebé un fet i les imatges a la gespa així ho reflectien. Així de satisfet estava l'entrenador gironí, Michel Sánchez. Hem de continuar, queden 2 jornades, és un pas endavant molt important, molt important, però la feina no està feta. Hem patit molt, Valladolid ha fet bon partit, és la realitat, hem tingut nosaltres ocasions, ells també. Després de l'ús del 0-1 és veritat que hem perdut la pilota i hem fet un passe a darrere. És normal, nosaltres estem en una situació molt complicada i el Valladolid es juga l'orgull, només, i està més liberat. I han jugat bé i nos han fet 2 o 3 ocasions molt importants. Hem de patir per continuar en primera divisió i lo estem fent. I, clar, veure els partits més tranquil, perquè penso que hem donat un pas molt important i veurem què fan, perquè necessitarem, no sé, si és un punt, si res, veurem, però la realitat és que ara mateix no estem a primera divisió per la temporada que ve. En aquest moment hem de veure resultat i si hem de continuar fem més punts. Jo penso que hem d'arribar a 42, és el que he pensat sempre i per mi hem de continuar fent les coses bé. Les he dit que hem donat un pas molt important, que estem més a pro i que necessitava l'equip aquesta victòria i l'hem aconseguit amb una dificultat màxima i patint molt. I això he de celebrar-lo. He dit que hem de celebrar-lo. La victòria, aquesta victòria hem de celebrar-la, perquè la necessitem i ja està. No per la classificació, sinó perquè la victòria ens dona molta tranquil·litat avui i espero que per la resta de competició.
I parlem ara de bàsquet i de l'Uni Girona, que segueix amb els moviments de cara a la temporada vinent. Després de la confirmació de la sortida de Natasha Mach, la següent és Migna Touré. La francesa tampoc vestirà la samarreta del conjunt gironí al curs vinent i és la segona baixa confirmada de l'Espart fins al moment. Actualment, Touré es troba realitzant el training camp amb les Golden State Valkyrias de la Women's NBA, el nou equip de San Francisco a la competició estatunidenca. De fet, la internacional francesa va trencar el contracte amb l'Espart Girona just abans de disputar els play-offs de la Lliga Femenina Endesa per incorporar-se amb la nova franquícia californiana, on té com a companya a Chloe Bibi. Precisament, l'australiana és l'única jugadora que té contracte amb l'equip gironí. Les negociacions amb Clara Lundquist van per bon camí i hi ha un parell de fitxatges tancats com són Josie T i Laura Quevedo, amb dues de l'Esbel Lió. D'altra banda, Roberto Íñiguez encara no ha aclarit el seu futur i Sandra Higueravide i Marta Canella han estat convocades amb la selecció espanyola de bàsquet 3x3, juntament amb la banyolina Júlia Soler. D'aquesta manera, les jugadores de l'Uni fins al moment competiran amb Espanya en les denominades Women's Series, que tindrà aquesta temporada una novetat important, ja que la selecció estatal jugarà amb la selecció absoluta i un altre equip B pels bons resultats del conjunt sub-23 el passat estiu. La selecció espanyola participarà en el Mundial d'Ulaanbaatar de Mongòlia del 23 al 29 de juny i defensarà el títol continental a Dinamarca del 5 al 7 de setembre. I per tancar, aquest passat cap de setmana, el Club Esportiu Santa Eugènia de Ter va organitzar la segona trobada d'escoletes, una trobada sota el nom del Menut que busca potenciar l'esport de base amb la celebració d'un torneig amb 15 equips participants. El Club Esportiu Santa Eugènia de Ter s'ha convertit en un club referent en el bàsquet català per moltes coses, però sobretot per la capacitat d'adaptar-se a les noves necessitats del barri, on porten treballant més de 4 dècades. Un treball constant que es veu reflectit en trobades com la d'Escoletes, que aquest any va poder viure la seva segona edició. Estem fent la segona trobada d'Escoletes del Club Esportiu Santa Eugènia de Ter. Això què és? Doncs és el potenciar el que és l'esport de base, els més petits de tot. Què hem fet? Hem convidat a 15 clubs de la província de Girona i n'hem convidat a més, però n'han vingut 15, o sigui que està molt i molt bé. Per què ho fem? Perquè nosaltres com a club tenim un projecte esportiu en el qual donem molta i molta importància a la base. Som un club del barri de Santa Eugènia i que intentem de crear els nostres entrenadors, els nostres jugadors, perquè puguin fer esport, agafar valors, créixer en valors i tenir tota una vida esportiva dintre del club. És un moment en el qual ells només entrenen normalment i aquí tasten la competició, tasten el que és el partit, es comencen a introduir en el món competitiu. Llavors els pares també veuen, també s'engresquen, és perquè s'engresquin i entrin en el món de l'esport, que és un món per mi apassionant i jo crec que per ells també ho acabarà sent. Una trobada que ha tingut un creixement considerable i molt important respecte a la seva primera edició, doblant el nombre d'equips participants amb 15 en total, reflectint la feina ben feta des de l'entitat. D'aquesta manera, amb la participació i col·laboració de tots els membres del club, és essencial per consolidar aquest esdeveniment com una cita anual obligatòria al territori. Aquest any, amb una novetat important respecte a la seva primera posada en escena. Us presento el Menut Menuda, que és una novetat que tenim a la trobada d'escoletes del Club Esportiu Santa Eugènia de Ter. Hem fet amb una artesana d'aquí del barri una figura de fang que representa tots els valors que us he explicat que portava el bàsquet base. Representa els valors de la companyonia, de l'esforç, tots els valors que pugui tenir el bàsquet base. Aquesta figura la instaurarem i cada any en regalarem una a tots els clubs que vinguin. Això és una novetat que tenim aquest any. La idea ha estat del fundador del club, en Salvador Benítez, que ell l'ha impulsat. Ja vam fer la presentació a TV Girona i només us volia dir això, que instaurem aquesta figura com el trofeig del torneig. Així doncs, el Saset es va mostrar fidel a la seva ideologia, apostant per la base i vivint una fita ineludible amb els més menuts, que espera repetir amb el pas dels anys, representant el principi d'una aventura apassionant que té encara molts episodis per escriure.
Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat a l'informatiu. Salvador Illa i els alcaldes de Girona i Salt han signat el protocol per impulsar la construcció del campus de salut a la regió sanitària de Girona, un acte que ha servit per refermar el compromís del govern amb la construcció del complex. Independents per Salt CUP ha trencat l'acord de governabilitat reubicat a l'inici del mandat amb l'equip de govern de l'Ajuntament. D'aquesta manera el deixen en minoria al ple. La formació acusa el govern local de deixadesa absoluta. Anaïs Iglesias ha estat l'encarregada de cloure el cicle de conferències Comunicació en clau de país de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol. En aquesta ocasió es va tractar el lideratge en clau femení. El Girona es va imposar per 0-1 a Zorrilla davant del Valladolid gràcies a un solitari gol d'Estuani i s'acosta a la permanència a la màxima categoria del futbol estatal. La salvació podria ser una realitat avui mateix si el Leganés ensopega al camp del Villarreal. I com ja saben, ens acomiadem fent un passeig per Temps de Flors. Avui anem cap al Parc de Vistalegre, on hi ha la instal·lació número 111, sota el títol Casa de les Flors i els Somnis. Tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda.